Hola, bon dia, sóc en Roger Comella, sóc realitzador i guionista, però bé, això no és important avui. També tinc una compte on penjo receptes a TikTok que es diu Mr. Berberecho i una mica d'això va el tema. Un dels meus plats preferits de pasta és els espaguetis alle vongole, que són espaguetis amb cloïssa fresca, fets ben cuinats, diguem. Avui farem una cosa que és com una reinterpretació express d'aquest plat. Sí, berberechos, però berberechos, escopinyes de llauna. Aquesta recepta surt d'una recepta de batalla en un migdia a casa d'uns amics quan érem estudiants, en què mirant la cuina el meu amic em diu «Pero si no tenemos nada, solo tenemos unos ajos, una guindilla, unos espaguetis y una lata de berberechos». I vaig dir «Pam! Espaguetis con berberechos». I és el que anem a fer. Necessitarem una llauna de berberechos, com millor siguin els berberechos, més bona us quedarà la recepta, menys sorra. Després, all, herbes aromàtiques en aquest cas, i una mica de bitxo. Oli d'oliva, pebre i sal, i poc més, no, és una recepta molt ràpida. Començarem omplint per bullir la pasta. La gent hi posa oli. L'oli l'única funció que té quan bulls pasta és quedar-se flotant a sobre. El millor, com fan els mestres italians, és omplir molt la olla d'aigua i posar-hi sal, perquè molta sal, perquè la pasta agafarà la que necessiti. No fa falta posar-ne poca, ni mesurar-la, ni no, un grapat, i els espaguetis ja agafen la pasta que necessita, i la sal que necessiten. Doncs posarem a bullir. Aviam si sé com funciona això. Ah, doncs mira, funciona perfecte. I com hem dit, posarem un bon grapat de sal, sense por, eh? Vull dir, no es faci por, perquè els espaguetis ja us dic, agafaran la que necessitin. I bé, i passarem ja... El pròxim pas, el proper pas, seria agafar la cabeça d'alls i ser generosos, no un o dos, jo crec que amb tres alls ben bé, tres grills d'alls ben grossos, mira'ls, aquí els tenim juntets, tres grills d'alls ben grossos, i els pelarem i els tallarem a llesquetes bastant fines, val? Perquè la gràcia és que, mira, primer de tot el xafem una miqueta perquè es trenquin les fibres de la pell, i així a l'hora de pelar-lo només hem de tallar el trosset, i estirem la pell i salta sola. És fàcil, pelar un all a vegades sembla tan difícil i no ho és tant. Bueno, farem el mateix amb els tres, així mentre es bull la pasta. Després, una altra cosa que també us explicaré és... Jo, quan vaig començar a fer aquesta recepta, el suc dels berberechos, el suc de la llauna, el llançava, perquè em semblava com... I un dia, així per casualitat, en una conferència del Ferran Adrià, va explicar una història que em va cridar molt l'atenció, no? Que és que van anar a visitar una conservera a Cantàbria i els anaven fent girar per la conservera i hi havia, pues, aquí tenemos las latas de atún en conserva, allí tenemos... I es veu que anaven passant tota l'estona per un lloc on hi havia uns palets, no? Uns palets amb llaunes, que no li explicaven mai el que era. I quan va arribar allà va dir, escolta, ¿y estos palets qué son? I no, estos son latas de berberechos viejas, que ja el berberecho ja no sabe a nada porque se lleva demasiado tiempo la lata. I el Ferran Adrià va pensar, hòstia, si el berberecho no té gust de res, és perquè ja ha infusionat en el caldo de la llauna. Per tant, tota la potència del berberecho està en el caldo. D'aquí ve una recepta superfamosa del restaurant del Ferran Adrià, que era l'espuma de berberechos. Què va fer? Comprar tots els palets, buidar-los, llançar els berberechos i quedar-se amb el suc per fer l'espuma. Per això jo vaig dir, ostres, doncs el suc de la llauna, aprofitem-lo. I com veureu, el farem servir també per acabar de bullir aquests espaguetis. Els deixarem quasi bé que estiguin al punt i quan tinguem ja tot preparat, posat dintre l'olla, que estigui ja fent xup-xup, que llançarem els berberechos amb el suc, tirarem la pasta, remenarem i ja el minut que li quedi de cocció el farà absorbint l'aigua
de les escopinyes. Vaja, jo vaig dir berberechos, berberechos, però escopinyes en català. I bé, anem a tallar els allets. Molt bé, ben finets, sobretot. Inclús si veieu que... A mi m'agrada fer-los a llesques, però també a vegades queden millor, potser, picadets, sabeu? Vull dir, això és ben bé igual. La qüestió és que no siguin trossos molt grossos, perquè es puguin quedar com atrapats entre la pasta, sabeu? Entre els espaguetis. En comptes de que et quedin després al final del plat. Que, bueno, al final en queden alguns, no?, al plat, però els espaguetis agafen un sabor molt bo. També picarem una mica de julivert, però bé, podeu posar-hi la herba que més us vingui de gust, eh? Jo en aquest cas, perquè mira, és el que tenia pel jardí, julivert i el romaní, que en comptes de tallar-lo li traurem les fulletes, que sempre és millor. Picarem una miqueta això. Com veieu, és una recepta que és pim-pam, eh? Vull dir, no té molt, molt problema. I si la proveu, realment jo crec que us sorprendrà. I, com us he dit, el romaní el pessigarem, que es diu, eh? Que simplement s'estiren les fulletes per no quedar amb la tija. I farem una mica estil rudimentari. Ah, per cert, ja us he dit que soc realitzador, no soc cuiner. M'agrada molt cuinar, però no soc cuiner. Vull dir, cuino perquè m'agrada, sobretot m'agrada molt menjar, més que cuinar. Però cuinar també m'agrada molt. I bé, i n'he anat aprenent, doncs, primer amb la meva àvia, després amb la meva mare, i després documentals, programes i Sant YouTube, que tot el que vulguis ho trobes allà, saps? Bé, seguirem aquí traient les herbetes, això és entretingut, però sempre és millor que trobar-se les tiges, saps? I els dos bitxos, que ja no els tocarem gaire, perquè segurament a molta gent no li agradarà el picant, i com més els maseguis, més picant deixen anar. I ens esperarem just a posar-los, aviam si bull l'aigua, encara triga una mica, està ja a punt per això. Normalment per bullir la pasta farem cas del que posi el fabricant. Aquí, en principi, aquests triguen 7 minuts, nosaltres els posarem 6 i mig, perquè com us he dit, acabarem de coure'ls amb l'aigua del suc de les escopinyes i una miqueta de l'aigua de cocció si ens fa falta perquè acabi de lligar tot plegat. Aquí també el que podem anar fent ja és posar una mica d'oli, encara que no estiguin els espaguetis, perquè l'oli d'oliva, sempre que li tires a l'all, encara que sigui en fred, i les herbes, ja comença a infusionar. Els greixos de l'all ja es comencen a barrejar amb els greixos de l'oli d'oliva, en aquest cas, sempre millor com verge sigui per aquesta recepta, perquè l'oli tindrà importància pel sabor que li pot transferir a la pasta. I ja hi posarem, encara que, ja us dic, ho tenim apagat encara, però d'aquesta manera l'all ja comença a passar-li una mica el seu sabor a l'oli, no? Comença a infusionar-se, i les herbes igual, perquè, com us dic, a la que sigui l'oli calent i tinguem els espaguetis fets, serà abocar-hi les escopinyes, la llauna, que just arranqui el bull i ja hi tirarem els espaguetis. I un bon grapat de pebre, que també li dona caràcter, sabeu? Bueno, doncs ara ja l'aigua sembla que comença a fer bombolletes. I farem... Això serà, bàsicament, una ració molt generosa o dues per menjar amb un segon plat després. Jo, normalment, els espaguetis per ració. Una cosa així. Penseu que és per algú que menja, si és una noia d'aquestes o un noi que menja dos fulles d'enciam per no engreixar-se, doncs potser serà massa, però bé. Jo a casa mengem, ens agrada menjar, ens disfrutem i en posarem una mica més. Així podem menjar tots els que estem per aquí, sabeu? Perquè per aquí darrere hi ha els gremlins que graven, sabeu? Que això no es fa sol. No? I bé, i aquí ja tenim preparat l'aigua, que ja comença a fer les seves bombolletes. Li donarem una miqueta, i per acabar de remenar la sal. I els deixarem aquí dintre.
Doncs deixarem això bullint i amb uns 6 minutets, 6 minuts i mig, ja us dic, el fabricant en demana 7, farem 6 i mig perquè acabarem de coure'ls amb el mateix suc de les escopinyes. I bé, d'aquí 6 minuts i mig tornem. Bé, doncs ara que ja han passat aquests 6 minuts, la pasta, 6 minuts i mig més o menys, la pasta està bullida, ja engegarem el foc de l'oli, amb l'all, les herbes, això, i ja passarem a colar, no sense abans guardar-nos. Ens guardarem una miqueta de l'aigua de la cocció de la pasta, per si a cas ens faltés una miqueta. Normalment podem abocar els espaguetis directament amb un estri d'aquests que els pesca, però bé, com que no el tenim, ho farem així. Ja apagarem el foc per aquí, farem una cremança i la colarem. Val, aquí tenim, que crec que ho canviarem de foc per anar més potents, ho posarem a aquest que té més tralla. I ara ja passarem al moment important de la recepta. Deixem que comencin a adorar-se una mica i anem amb els protagonistes de la vetllada, que són els verdurejos, les escopinyes, de llauna. A veure, la mateixa recepta que estem fent, si tinguéssiu almejas cloïses fresques, en aquest moment les aboqueu aquí, que es coguin, que eliminin la seva aigua, i amb aquella mateixa aigua hi afegiríem la pasta. Però com que no les tenim fresques, perquè no sempre tens una almeja fresca a la nevera, en canvi, una llauna de berberechos, d'escopinyes, sempre és més fàcil, no? I ja passem, com us dic, a abocar-hi tot, el suc i la carn, cap a dintre. Aleshores, ara hi afegirem una culleradeta petita del suc de la pasta i molt de pebre, perquè li dona molta vidilla també, li dona una mica de coloret. Res, és just que hem d'aconseguir que arrenqui el bull, el suc dels berberechos, que arrenqui el bull, el suc de les escopinyes. I un cop hagi arrencat el bull, ja farem el que anem a fer ara mateix, que és abocar-li aquesta pasta que l'hem deixat, res, amb una mica, que li falta una mica encara per coure's, cap a dins. I ara ja a remenar fins que aquesta pasta hagi absorbit el suc que ens ha deixat, doncs, la barreja de tots aquests ingredients que hi hem posat, no? Els alls, les escopinyes, les herbes aromàtiques. I ara, també, a part del pebre, corregirem una miqueta la sal, perquè no n'hem posat, però posarem poqueta. Re, un polsim per acabar d'equilibrar si la pasta i l'all i tot n'hi falta una mica de sabor. Bé, veieu que ja queda poquet suc, doncs ja gairebé és tant. També en aquest punt, a vegades, n'hi poso una culleradeta de crema de llet perquè lligui la salsa, però bé, jo, sincerament, m'agrada més així neta i pocs ingredients, ben cuinats, i ja, i aquí ho tenim, ja està, ja he xupat tota l'aigua. Bé, doncs, ara que tenim els espaguetis ja ben cuits, que han absorbit aquest suc meravellós, que gràcies al Ferran Adrià, com hem dit abans, l'afegim a la recepta, doncs passarem a abocar-ho i a servir-ho. Tampoc no fa falta gaire filigranes, eh? Vull dir, com veureu, agafarem els espaguetis tal qual i els abocarem en un plat. I acabarem de posar-hi tot el suquet que té per sobre, els alls que han quedat per aquí. I aquí els tenim, espaguetis amb escopinyes de llauna, però quedaran boníssims, ja els veureu.
Sí, els tenim fets, espaguetis amb escopinyes o amb berbrechos de llauna, com diem normalment. I recordarem els ingredients, que és espaguetis secs, pasta seca o pasta fresca, també els podeu fer amb pasta fresca, sobretot una llauna de berbrechos del millor que podeu trobar. Com més barata la compreu, més sorra hi trobareu segur. Després, herbes aromàtiques al gust. Jo en aquest cas hi he posat julivert i romaní, però també li pot quedar molt bé cibulet, li pot quedar molt bé, per exemple, farigola també, o li pot quedar bé, no sé, sàlvia, per exemple. Després, all, sobretot, uns 3-4 grills d'all, depèn del que us agradi, la quantitat que us agradi d'all, si us agrada fort d'all, doncs més, si us agrada fluix, menys. I poc més, pebre i bitxo, la sal, l'oli i el que hem fet servir per cuinar, i ja, a menjar. Els provarem. Si hem sentat bé, doncs anem a provar-los, que... Doncs està malament que ho digui jo, però han quedat espectaculars. Recordeu, si voleu recordar la recepta, a Tele 104, i si no, al meu canal, Mr. Berberecho, al TikTok. Bé, bueno, me'n vaig, que si no, voldran menjar-me ells.